Parlem ara de la Diada. Com ja va anunciar el president Pere Aragonès, no ha anat a la manifestació de l'ANC, que està tenint lloc en aquests moments, amb menys assistència que altres anys. Va, això no es pot aguantar, home! Però què passa? Que no t'agraden cruanyes? Home! A mi m'agrada més la recalçada. No, home, no! El que és una vergonya és que el president de Catalunya no vagi a la manifestació de la Diada! Què em vaig amagar jo quan era president? Oh, Lluís! Tu vas marxar a França, eh? Home, no comparis! A la vida de tot bon català hi ha dos mandats que no es poden defugir. La defensa del país i patir per si el Barça empata encara que guanyi 0-5. Així que, si l'Aragonès no va a la manifestació, ja aniré jo. Vens amb mi? Ui, no ho sé, pajarito, no ho sé. És que els veig molt esverats. Tu no has entrat al Twitter últimament, oi? Clar, però va, res, quatre celebrats. Oh, sí, va. Nosaltres no ens hauria de fer por res. Vens o no? Saps què passa? Que algú s'ha de quedar aquí per rebre la reina Isabel II, que deu estar al caure. Ja. Va, així que ets un president de pa sucat amb oli, eh? Doncs ja t'ho faràs. Vaig a donar la cara pel partit. Sí, home, sí. Per Catalunya! Sí. Una institució, jo. Vale. Un heroi, un màrtir. Sí, sí. Cap independentista gosarà. Els collons de Durruti! Hòstia! Què t'ha passat? Ha sigut un infern, Francesc. Ha arribat i ha dit: soc el president d'Esquerra Republicana de Cat... I no he pogut acabar la frase. Vaja. Ha sigut la pitjor experiència de la meva vida. I això que a mi m'han afusellat, eh? Va, Lluís, seu. Bueno, seu, sí. Oh. Ah. M'han dit nyordo. Nyordo. M'han dit autonomista. Hòstia. M'han dit botifler. A mi. Va, escolta, no et preocupis. Mira, els catalans sempre hem estat dividits. Mira el general Moragues. Li van dividir el cap del cos. Titella del mossèn, m'han dit. Perdona. Va, escolta, va, mira, que et presento la reina Isabeleta. No som republicans, nosaltres. Quan la vegis, Lluís, això et passarà aquesta tonteria que portes. 96 anys. Està fet un figurín. Au, va, que em fem. Espera, home, que em trec això. Ajudis. Ja estàs bé, hòstia, ja estàs bé. Ja estàs bé, home.